Amb aquest crit a l'acció dona la benvinguda al World Press Photo als visitants. Un cop dins, la primera cara i una de les més impactants és la de la Mireia Arnau, que mira a través del vidre trencat de la seva botiga a Barcelona en la vaga general de març de 2012. La seva imatge va ser captada per Emilio Morenati, coordinador de fotografia d'Associated Press a Espanya i Portugal i un dels 5 espanyols guardonats en aquesta edició. Per ell, el premi suposa una altra dimensió per a la seva feina. Para mí el World Press es una manera de hacer de prolongar la vida de nuestras fotos. World Press Photo la puede eternizar, puede hacer icono de algo tan breve como es una fotografía de prensa. Enguany és la primera vegada que es podran veure a Barcelona els 9 premiats en la categoria de multimèdia, com Alma, filla de la violència, on aquesta explica de primera mà la seva experiència durant 5 anys en una de les bandes més violentes de Guatemala. Yo sabía desde el principio que las reglas eran matar, robar, extorsionar... Un dels seus autors reconeix que aquests suports suposen més possibilitats en un moment molt complicat per a la fotografia més tradicional. Hace 2 años que casi no he publicado casi nada y las pocas veces que los periódicos o los magazines querían publicarlo, los precios, las tarifas que nos proponen es tan humillante que prefiero no publicar por respeto a mi trabajo y por respeto a mi profesión. A la mostra, que recull 143 fotografies i tenen un paper destacat als conflictes de Síria i de Gaza, on es va prendre la imatge guanyadora del suec Paul Hansen i que retrata el seguici d'una família cap al funeral de 2 germans de 2 i 4 anys. Imatges que remouen consciències, però que saben trobar la bellesa en els àmbits més quotidians. Són petits instants capturats, però que amaguen sempre una gran història, la necessitat d'uns nens xinesos de viure a milers de quilòmetres dels pares, quines són les conseqüències de la violència domèstica a l'Iran o quins són els estralls que causen les malformacions maltractades a Guinea.